El mercat gòtic, conegut popularment com la Fira de Brocanters, s'estrena avui a la plaça de Ramon Berenguer, a pocs metres de l'avinguda de la Catedral, on s'instal·len cada dijous. La Fira de Santa Llúcia els obliga cada Nadal a canviar d'ubicació durant uns dies. L'espai on s'han instal·lat aquest any potser és el definitiu. Bé, la disposició de l'Ajuntament ha estat màxima de col·laboració, llavors l'Ajuntament serà segurament el que decidirà què hem de fer en el futur. Nosaltres avui comencem amb la màxima il·lusió i esperem que funcionarà bé. El lloc és molt bonic, per descomptat. En Francesc Rius és un dels fundadors del Mercat Gòtic. A priori es mostra satisfet amb el nou emplaçament provisional. Em sembla molt bé, molt bé. Ja el somiam ja fa anys, aquest, però clar, també el d'això és que som 7 mòduls i aquí, pues, per estar bé, els 4 queda ben folgat tot, hi ha pas perquè la gent també pugui passar tranquil·lament. El Mercat Gòtic funciona cada dijous, de 10 del matí a 8 del vespre. Durant aquest Nadal, i de manera excepcional, estarà obert des d'avui i fins al 23 de desembre.